Aficionats i professionals del vòlei platja han competit aquest cap de setmana a la platja de Viladecans. És el segon any que la ciutat acull aquest campionat, que amb els anys ha anat augmentant el nombre de participants. Això és un circuit on hi ha unes 7 proves a tot l'estiu i vam començar fa 3 anys, vam començar amb 30-40 parelles i ara ja és el tercer any que portem. I ara, doncs, cada cap de setmana estem entre 80 i 100 parelles. Hi participen esportistes de tots els nivells. Dissabte comencen els amateurs i diumenge és el torn dels federats. Aquí el dissabte hi ha de tots els nivells, fins a gent que ha jugat d'estar per casa, amb gent que ha jugat tornejos oficials. Llavors juntem per nivells i al matí els ajuntem tots i a la tarda, en funció del teu nivell i de com t'has classificat, doncs, jugues amb un grup del teu nivell. Pot apuntar qualsevol. L'any vinent el Campionat de Catalunya de Vòlei Platja tornarà a passar per Viladecans a mitjans de juliol.